de cinc eh, propostes de llei que presentaren l'altre dia els grups parlamentaris i que eh, bueno, el president, com si volguera, desvincular-se una mica i passar desapercebut. Anem a dir, eh, el senyor Mazón és el veritable responsable d'aquest desgavell legislatiu que ens han presentat. I davant d'això, Compromís eh, ho diu d'una manera absolutament clara i diàfana. Ens tindran enfront eh, amb les respostes que ens dona, eh, evidentment, la nostra democràcia. Primer, una resposta parlamentària. Ens oposarem a la tramitació per urgència. Creguem que no és urgent, en, molt, en molts casos, eh, la manera de presentar aquesta eh, llei. Crec que eh, el que se vol és un assalt a, a les institucions, el que se vol és un control polític d'eixes institucions, d'aixes organismes, i el que es vol, evidentment, és eh, un atac frontal als drets dels valencianoparlants a impedir que els xiquets i xiquetes valencianes acaben la seva escolarització sabent parlar les dues llengües oficials de, eh, del nostre país. Eh, tindran una resposta parlamentària, ens oposarem i evidentment eh, evidentment, presentarem una esmena a la totalitat, a totes i cadascuna d'aquestes lleis. Després tindrà una resposta judicial. Estem estudiant, estem veient que algunes d'aquestes lleis podien tindre aspectes d'inconstitucionalitat i, per tant, eh, ho estudiarem a fons per veure quina ha de ser la nostra resposta. Anunciem també que presentarem mocions en tots els ajuntaments per tal que eh, la societat també eh, es manifesti davant de d'aquest desgavell que tenim al davant